S'han sentit de tota manera vostès socis preferents del PSOE en aquesta legislatura o fins i tot jo faria un perfil. S'han sentit socis preferents tota la legislatura o al principi sí i després cada vegada han anat perdent pistonada o influència real? Jo tinc la sensació que hem influït en les millors lleis. La llei de l'autonomia personal, la coneguda per llei de la dependència, nosaltres vam introduir els elements d'universalització dels drets. Amb la llei de matrimonis homosexuals, la llei del sòl, quan els explicava aquest element, i podria continuar amb un reguitzell de lleis en què nosaltres hem canviat la realitat i l'hem canviada en positiu, la llei de la memòria històrica. Jo crec que nosaltres hem estat els socis en les lleis de la majoria, la llei que la gent volia. Amb què no hem pintat gaire o hem pintat poc? Li confesso. I ens hem sentit impotents, també li confesso, perquè a vegades tens prou vots per influir, però no tens prou vots com per parar determinades coses. Amb les lleis, que jo crec que són de la minoria. Li poso 3 exemples. La llei del mercat elèctric. El Partit Socialista la va pactar amb Convergència i Unió i amb el Partit Popular. I es manté la llei Piqué, que dona privilegis a les elèctriques. La llei del mercat hipotecari. No la vam voler pactar nosaltres. Nosaltres plantejàvem, escolti'm, que els ciutadans puguin canviar d'hipoteques a comissió zero perquè les entitats financeres porten molts anys fent negoci. Ens van dir que no i la van pactar amb Convergència i Unió i amb el Partit Popular i saben què se va aprovar? Hipoteques al consum. Amb una targeta de crèdit tu podràs anar i carregar-la la hipoteca, amb el que suposa més endeutament i, això sí, més negoci per les entitats financeres. Això és llei de la minoria. O la reforma fiscal, les rendes més altes, això cal recordar-ho. En aquesta legislatura van passar de tributar del 48% al 43%. Dit d'una altra manera, els rics avui paguen menys impostos que el que pagaven fa 4 anys, i ho va fer el Partit Socialista amb Convergència i Unió. I per tant jo tinc aquest regust d'haver aprovat les lleis de la majoria, però que amb altres, amb Convergència i Unió, han pactat les lleis de la minoria. I crec que aquest ha estat el diagnòstic de la legislatura. Si vostè fa un còmput de lleis, ho vam fer nosaltres, resulta que Convergència i Unió i nosaltres més o menys hem recolzat les mateixes lleis. Ells una mica més, per les lleis econòmiques. Ells han aprovat les lleis econòmiques, les lleis des del meu punt de vista dels privilegis, i nosaltres hem aprovat les lleis socials. Estic satisfet del nostre paper, però el que aspiro és a tenir més influència, a tenir més pes, precisament per garantir que aquestes lleis dels privilegis deixen de ser lleis dels privilegis i passen a ser lleis de la majoria.